Coromines és difícil de trobar-li un epítet, perquè així com Pompeu Fabra és per tothom el mestre, Coromines seria més coses en el sentit que és la filologia desmesurat, ell és l'home sense mesura, o sigui, té una obra enorme, devastadora, quasi diria pels prestatges, perquè fa tot l'etimològic, penso que són 12 volums, l'onomasticon en té 15, tot ell és excessiu, però també era excessiu el seu saber, i això, a diferència de molts altres homes de ciència lingüística, en aquest cas com en Fabra, que era mesurat i discrepava amb aquella educació, en Coromines va tenir en vida grans opositors, grans rivals, perquè el seu saber el portava quasi bé a irritar-se amb qui li portava la contrària quan ell ho tenia molt clar. I s'ha de dir que sovint ho tenia molt clar, o sempre ho tenia molt clar, però no sempre l'encertava. És lògic perquè qui s'arrisca doncs la pot espifiar. Però fins i tot quan l'espifia amb etimologies, que era una de les seves especialitats, fins i tot quan l'espifia demostra aquesta característica que és bàsica per un filòleg, encara que el comú de la gent tenen dels filòlegs una idea diferent, una característica bàsica és tenir fantasia, imaginació per empaitar una mica. És un científic que ha de buscar fòssils, tot i que no sempre és així, i per tant en Coromines complia aquesta qualitat amb escreix, i això va fer segurament que fos l'únic home del seu temps capaç de relacionar elements lingüístics amb altres llengües que ningú més podia fer, i per tant que la seva obra superi de tant els límits del que és estrictament la llengua catalana i es converteixi en quasi bé literatura filològica.